Can Verdaguer. Està situada al sector de l'antiga masia de Can Verdaguer, a peu del camí que va de la carretera comarcal al castell i església de Mediona. Ocupa una zona molt boscosa, al sector d'Obaga de la muntanya del Marquès. No ha crescut gaire, probablement pel fet de trobar-se en un lloc fresc i amb un relleu escarpat.